jo vaig a llegir perquè sóc un sarramenca, com les orelleres del burro, si no les poso. De fet, he canviat totalment el títol, sí. I de fet, he canviat totalment tot el que havia de dir, perquè fa dos o tres dies que estem amb uns amics donant-li voltes un tema i de fet, potser algú ja els coneixeu perquè vaig pensar en un blog i es veu que el puto a Twitter. Bé, la història és la següent. El públic ja no és el nostre col·lega. Per acabar. Si tu alguna vegada ho havia estat. La gent ho diu amb tota rotunditat. Mireu els diaris. Mireu La Vanguardia. Especialment La Vanguardia. Especialment. L'Avui, és igual, l'Ara, El País, El Mundo, és que és igual. Ho diu clarament. Que es fotin els artistes. Si l'art és una mera activitat d'esbarjo i entreteniment, i per tant una simple activitat privada, ens diuen, la majoria de la gent, llavors és que les retallades siguin totals, en l'art de la cultura. Totals, zero. Cal que llegiu allò, l'altre dia vaig llegir una molt bona, diu, 20.000 euros li heu donat a un tio, una tia, concretament per anar a la Xina? Diu, o sigui, no només treure-li la... Deia, deia la persona que escrivia a La Vanguardia, no només la pasta, sinó que cal treure-li el permís, com si fes un permís. Com si hagués un permís administratiu. El públic en general sempre ha estat indiferent, no ens enganyem, però sempre tenia el de la bohèmia, com una excusa última per ser artista. És a dir, aquesta cosa de que collons, hòstia, però els artistes almenys són bohemis, no poden fer el que els dona la gana. I per tant era com una mena de finalitat que molta gent feia seva, de tant en quant va bé ser artista, hòstia, foto de drogues dins del cul, o desmadro, o faig el que no hauria de fer. Per tant, hi havia aquesta cosa de la bohèmia que donava una circumstància. Bé, tot això també s'ha acabat. Si abans l'artista portava aquest valor afegit, avui és una figura patètica, inadmissible per la seva improductivitat. Per què hauré d'entendre aquesta merda? I encara més, per què hi hauran de donar un artista, el que us deia abans, 20.000 euros per fer un vídeo sobre els treballadors de la Xina? El que es demana és la cancel·lació del contracte polític que s'escrigui quan la transició. L'art com a fabricant de ciutadania. Ja sabeu aquest rotllo. Nosaltres teníem 5 museus en 1980, avui dia tenim 37. 37. Tot Alemanya en té 16. Tot Itàlia en té 12. Els Estats Units en tenen 21. Nosaltres en tenim 30 i pico museus d'art contemporani. I només el 8% de la població va als museus d'art contemporani. I aquí, era com interessant, només el 8%. I quin tant % de la població dedica a l'art contemporani? Perdó, a la cultura en general. El 8%. I per tant, qui va? Els mateixos que van. Bé, doncs, l'art, això, però, cancel·len això, molt bé, estem d'acord, però jo almenys estic totalment d'acord, estic feliç. Era un fracàs per res. Per moltes explicacions, guies i nits blanques, la gent n'està part. I ens vol fotre. No només perquè no els interessa gens, sinó perquè l'art és el símbol d'aquesta gegantina desfeta administrativa d'aquesta crisi. I tenen moltíssima raó. Però això ens hauria de ser igual. Que es fotin ells, el públic també. És tan culpable com qualsevol altre de la situació. Quan hi havia benestar, quan tots estaven hipotecats, bueno, encara tant tots hipotecats, però és igual, quan tots anaven, ja sabeu, quan hi havia benestar, no, ningú es demanava per què. El que deia el Josep Conrad, o sigui, quan et va bé, perquè t'has de fer explicacions. Ara bé, tothom està malament, estan atordits perquè senten malestar, i ara tots són cerca de respostes. Que es fotin. Tots bocabarats davant de les imatges, però demanant la suspensió administrativa de l'art. Senyores, cal acabar amb el bon rotllo. L'art ja no està per escalfar-nos del fred, està per relatar-lo, o sigui, per preguntar-nos per què collons fa fred. Desmengin la fantasia. Han cancel·lat l'exploració dels límits. L'art és espectacle i museus. I s'ha acabat. Ara que no van de vacances, l'altre dia, la Setmana Santa, no? Fan dues hores als museus i surt a la tele. I tot seguit escriuen un comentari quan arriben a casa, després d'anar amb els nens i passar quatre hores a Caixa Fòrum, van a casa corrents a escriure un comentari a l'edició digital de qualsevol diari per despotricar de l'art. L'espectacle de la flassada i del fred. L'art com a refugi. També el públic és responsable. Hòstia, jo us preveureu, bueno.
També el públic és responsable d'aquest funest contracte democràtic. Ok, felicitem-nos, perquè l'acaben d'enterrar. Era una contradicció pels que la van sostenir, deien, imagineu, li deien a fons perdut, ho van mantenir per 30 anys, seria a fons perdut, i l'altre volia estar. I era un desastre perquè el democràtic no tenia res, absolutament res. Van confondre el públic amb allò públic amb la gestió d'allò públic. Un company que parlava ara de la cultura, de la indústria cultural, es parlava el mateix, no? Bé, doncs que es fotin. Així les coses, que es fotin tots plegats. Ara cal sortir del club blanc. Això ho dic, només ho dic als artistes. Cal desaparèixer en el fang del públic. En el fang del públic. Per curtcircuitar les seves assumpcions. Per inocular dosi que ajudi a sortir a la gent de la Matrix. Donat que sempre van bocabadats, però us ha donat, la gent és una cosa fantàstica, Tomàs Berger explicava que la gent del museu sempre està meravellada. Sempre van... aquesta cosa meravellada, no? Bé, doncs com sempre van bocabadats, res millor que fer de mosca. On van a parar les mosques sempre? Pregunteu-vos-ho. Ells ens foten, nosaltres els fotrem. I ho hem de fer camuflats. Ens hem de camuflar on calgui per mostrar els nostres productes culturals que els hi tenim preparats. Sí, evidentment invisibles. Som invisibles, però l'espectador també. El públic no ha de saber que allò que està veient és alt. Ja li ho recordarem una mica més tard. Aquest és el moment, quan li recordes al final, que més fot. Quan ja t'has ficat a la seva relàtic bàsica, ahir te la comes. S'ha acabat la pau. El consens que simbolitzava l'art en un país dislocat. Ara toca fer-nos invisibles i fotre castanya. La incomoditat del públic davant de l'art contemporani no hauria de ser més o no més la conseqüència de l'art, sinó la seva principal motivació.